Avui vinc aquí, a l'Eixample, vinc en aquell lloc que per mi és un lloc entranyable, primer és una satisfacció perquè jo he nascut a l'Eixample, però bé, jo crec que estem en el bon camí, jo crec que anem fent la nostra campanya, estic orgullós de la campanya que estem fent, crec que és una campanya que es correspon al nostre perfil, que és aquest tarannà, aquesta manera de fer les coses, posant-hi un cert sentit de l'humor, posant-hi molta, molta, molta paciència, perquè hi ha gent molt mal educada, i per tant, escolten, pues, escolta'm, treballant i lluitant. I una altra gran cosa extraordinària pues, és la transformació de, del mercat de Sant Antoni que a més s'ha fet i es fa amb una sensibilitat especial, tanta sensibilitat que ens està sortint de tot i que potser ens acabarem arruïnant, no? El mercat del ninot, aneu-lo a veure, perquè hem de ser capaços, des de la tradició dels nostres mercats, d'innovar. El que hem de fer és que la gent visqui bé i donar bons serveis i ser competitius amb els serveis, que és l'altre punt important ens diuen, ens diuen, no és que el Trias és el de la Diagonal, el Trias és el del carrer el Trias és el del passeig de Sant Joan, el Trias és el del Paral·lel, el Trias... Jo ja dic, escolta, però que no són d'aquesta ciutat, aquests. Que no són d'aquesta ciutat. Nosaltres això de totes maneres s'ho lliguem amb el Trias de Trinitat Nova, el Trias del Turó de la Rovira, el Trias de de les cotxeres Borbó, el Trias, jo dic, vostès passeixin d'una vegada per la ciutat i veixin que hi ha hagut moments, hi ha hagut moments que hem fet obres a 400 punts. Una ciutat com Barcelona ha de tenir clar quin és el seu paper. Capital de Catalunya, capital de Catalunya, el servei de tots els pobles i ciutats de Catalunya, no per aprofitar-se dels pobles i ciutats de Catalunya, sinó per estar al servei i per estar al servei del govern i per estar al servei del Parlament amb el dret a decidir perquè estem en un procés complex que exigeix sumar no dividir hi ha gent que està aficionada a dividir i no senyor hem de ser capaços d'anar a la velocitat que permeti sumar perquè si no prendrem mal hem de sumar entre tots i hem de ser capaços de treballar i lluitar per sumar i per anar endavant d'una manera clara. I això és el que hem fet sempre des de l'Ajuntament de Barcelona. Si vostè creu que la ciutat pot anar bé, que va bé, que a més creu que té possibilitats d'anar millor, si vostè creu que aquesta ciutat el que necessita és crear activitat econòmica per generar llocs de treball, si vostè creu que aquesta ciutat és bo que atengui a la gent que està en risc d'exclusió social. I a més vostè creu en el tercer sector. Si vostè creu que s'han de donar serveis de qualitat, si vostè creu que aquesta ciutat s'ha d'obrir al món, doncs eh, pues és fàcil. Vota Xavier Trias. Gràcies. Gràcies.